Amb aquesta pregària, deim es darrer adeu en Àngela i en Enric, dos germans que tota sa vida han caminat junts i junts se n'han anat cap a la casa del pare. En silenci i sense haver pogut tenir una despedida digna com es mereixeria. Dorm en pau, en Déu reposa. Ella té en les seves mans la vida és fràgil com un lliri, barca dins la mar. Un nou dia avui comences, ple de llum, d'amor, de pau. És la fe i l'esperança que ens manté l'adversitat. Joan. Pare, vull que els qui m'has confiat estiguin amb mi allà on jo estic i vegin la meva glòria, la glòria que m'has donat perquè m'estimaves des d'abans de crear el món. Pare bo, el món no t'ha conegut, però jo t'he conegut i ells han cregut que tu m'has enviat. Jo els he fet conèixer el teu nom i els el faré conèixer més encara, perquè l'amor en què m'has estimat estigui en ells i jo també hi estigui. Amb la confiança que l'Àngel i l'Enric ja poden contemplar Déu cara a cara, cantem aquest salt. Quan em desvetlli us contemplaré fins a saciar-me el Senyor. Saciar-me el Senyor. Us invoca amb tot el cos, Senyor, escolteu-me. Vos que m'estimau, escoltau el meu clam. Estigueu atent a la meva pregària, que surt de llavis que no engana. Saciar-me el Senyor, quan em desvetlli us contemplaré, fins a saciar-me el Senyor. Heu vingut de nit a examinar el meu cor, m'heu provat el foc i no m'heu trobat fals. Les passes segueixen els vostres camins, avant segur per les vostres rutes. Quan em desvetlli us contemplaré fins a saciar-me el Senyor. Quan
desvelim-nos contemplant-ho fins a saciar-me el Senyor. Us invoc, Senyor, i sé que em responeu. Estigueu atent, escoltau el que us demano, que m'ajudi el vostre amor admirable. Vos qui salvau, els qui s'arredossen als vostres braços. Quan em desvali, vos contemplaré fins a saciar-me el Senyor. Quan em desvali, vos contemplaré fins a saciar-me. Guardau-me, Senyor, que amb la nineta dels ulls empareu-me l'ombra de les vostres ales. Quan em desvelí, vos contemplaré fins a saciar-me. Quan em desvelí, vos contemplaré saciar-me el Senyor. Quan em desvelí, vos contemplaré fins a saciar-me el Senyor. Els cels siguin. Just dos dies després de sa seva germana en Àngela, avui, 10 d'abril, divendres sant, se n'ha anat Enric, amb 87 anys, acabats de complir, encara no fa un mes. Fill d'una nombrosa família pagesa, n'Enric no va perdre mai el gust del camp. Ordenà capellà l'any 1960, devot del rector d'Ars, Joan Maria Vianney, en qui se sentia molt identificat, el seu servei de prevere n'ha fet un ferrerianc primer, molts anys forneller i, finalment, de bell nou, ferrerianc. El Concili Vaticà II representà per a ell l'empenta que ell, els capellans i l'Església necessitaven. Per Joan Enric ha estat un germà per haver estimat i admirat. N'Enric era un home esforçat, inconformista, lluitador, compromès, tossut, patidor, molt connectat amb la gent del poble, que obria nous camins a l'Església de base parroquial i un nou estil de ser i de fer capellà, des de l'Església i enmig del món que li tocà viure. No ha deixat mai de ser capellà, com qui el vegi, ara darrer, assegut a la sala gran del geriàtric del Mercadal, tenint damunt la tauleta d'escostat el llibre gastat de la pregària de ses hores que sempre l'acompanyava. Enric, són per a tu aquestes paraules en forma de pregària del bon Jesús just abans del seu divendres sant. Pare, vull que els qui m'has donat estiguin amb mi allà on jo estic i vegin la meva glòria. A tots dos, germà Enric i germana Àngela, el divendres sant no és el darrer divendres, no és el darrer dia, després ve Pasqua, ve resurrecció. Per tant, que us rebi Crist que us ha cridat i que els àngels vos acompanyin a la festa dels sants. Descanseu en pau. Amén. Tenia una barca
vingueren gent de fora, gent del nord. Gent estranya que jugava en l'amor. Jo vaig perdre l'alegria i la pau de cada dia i la cala. Meu món. Vinga, tu! I ara hi pens de dia i nit amb aquell jardí florit i amb ma mare que esperava el meu retorn. I en la platja solitària quan el sol de la guitarra li sonava una cançó. L'aroma dels meus pins i les flors del meu jardí, tot ho tens jugat i tot ho tens perdut. Ja no em queda ni la vela de la barca marinera ni la cala. Escoltau-nos per... La tia Àngela es va apagar a poc a poc. D'altres vegades, la fi arriba de sobte. No ho podem controlar. No som els amos. Per això acudim a tu, Senyor. Ajuda'ns a optar per estimar a cada moment amb aquells petits gestos que donen vida plena. Preguem. De matinada, n'Enric ha seguit els passos de Jesús i l'acompanya en aquest divendres sant. Enmig d'aquest silenci que ens deixa la seva partida, acudim a la teva paraula, Senyor, perquè només tu tens paraules de vida eterna. Preguem. Ahir van trobar un escrit d'Esconco titulat Mirant enllà. A través d'una finestra de l'hospital guaitava el cel. Aquest cel que ara ja podrà gaudir juntament amb els seus pares i els seus germans estimats. Dóna'n, Senyor, una mirada ampla per acollir el misteri de la mort. Preguem. A la creu ens dones vida, diu la cançó. Ens abandonam als teus braços i creiem en tu que la creu florejarà. En tot el que hem viscut com a família, n'Àngela i n'Enric ens deixen unes llavors que germinaran i ens faran més sensibles i humans. Preguem. Per als que sempre han fet costat a sa tia i Esconco Enric i han assumit compromisos concrets, pels qui, atents a tot i a tots, dediquen hores i hores a fer-se càrrec dels que ja no es poden valer per si mateixos. Preguem. Per tots els que treballen en el món de la salut, i avui d'una forma molt especial per les cuidadores dels geriàtrics, tant les de Ferreries com les de Mercadal,
dintre les dificultats d'aquests darrers moments, han trobat verdaders gestos de solidaritat i humanitat. Senyor, fes-nos sempre sol·lícits amb els altres. Pregam. I finalment, una pregària per tots els malalts i pels qui pot ser també encara en la seva darrera hora. Dona-li sa mà, Senyor, perquè sentin el confort del teu amor que nosaltres ara no els hi podem donar. Pregam. Em pes la mà, no puc creuar-la, no puc volar, de les no entenc. M'has pres la barca i navegant has arribat a l'altre món. I ho han callat. Adéu, Enric i Àngela. Amb un gran puro i fum, molt de fum, una gran barba i un jersei de retxes liles i grises o tot de negre, fent de capellana amb el seu cavall en llebeig, o amb n'Àngela a casa seva que venia de nedar desviver. Quan jo vaig néixer, ell ja feia molt d'anys que era Fornells. Un dia, quan, molt sorpresa, vaig descobrir que ell no era de Fornells. Li vaig demanar i com que es va venir aquí i ell em va contestar. És que sa vida fa moltes voltes. En aquell moment no ho vaig entendre, però per jo era impossible que existís un Fornells sense ell. Sense el qui mo mare i tota sa meva família anomenaven el senyor Enrique. Controvertit, rebel, inconformista, així el record. Així era per Joan Enric. A casa meva sempre va ser una persona molt present. Sempre ens el vam estimar i crec que no m'equivocaria a dir que ell sempre es va estimar. Recordo amb un gran somriure una època que els vespres venia a casa nostra a veure una telenovel·la que mo mare li enregistrava i li encantava. Mai va ser un capellà convencional. Va tenir diverses feines, polític, cambrer, fins i tot va ser repartidor de butà. Quan vam fer catequesi amb ell, vam poder parlar de tots els temes. Res era tabú. Tot ho podíem tractar i tot ho podíem ratllar. Va fugir sempre de les grans hipocresies que havien envoltat èpoques passades. Això hi va haver que no va entendre mai. Es va mostrar que hi havia una altra manera de fer, que res estava escrit i tot ho podíem canviar. Es va mostrar estimar a la nostra llengua i a la nostra cultura i a viure sense hipocresies i prejudicis. Adéu, Enric. Gràcies per tot. He fet bandera del que tu, sense saber, es vas ensenyar.
en els meus forners, de vora la mà, prenent el solet, tu i n'Àngela, sempre hi sereu, sempre us ho recordarem. Avui ens hem despertat amb la notícia de la teva partida. Eres home de camp, del Barça, feiner com tots els teus germans, gran persona, senzill, coherent, humil. Vas viure d'acord amb les teves conviccions, avançat al teu temps. Com a capellà, vaig ser capdavanter en moltes coses i vaig saber dinamitzar espiritualment una parròquia com la de Fornells. Ens venen a la memòria records de Sant Antoni quan sorties de capellana, d'estius passats a Fornells. Molt bons records. Som una gran família. Ens has batiat, donat comunió, casat, a molt de nosaltres. I t'estem profundament agraïts, perquè sempre ho vas fer amb un amor i respecte immens. Has partit en moments de confinament, difícils d'acceptar. No ens podrem despedir de tu i n'Àngela com ens hauria agradat, però l'esperança de fer-ho com mereixeu no la perdem. Enric, que la teva essència sigui mirall en el que nosaltres ens puguem reflexar. Gràcies, Enric. Gràcies, Àngela, per deixar-nos compartir moments viscuts com la gran família que som. Descansau en pau. Autonomia entre els humils. Enric, Enric Coll, 1933-2020. Com a capellà, ho adoptà sense dubtes els nous aires del Concili Vaticà II. El primer a deixar de donar l'esquena als feligrosos per girar l'altar, a introduir la llengua pròpia a la litúrgia i altres mesures de proximitat que li van costar un confinament de 40 anys a Fornells. La seva via d'escapatòria va ser de posar-se a fer feina, de manobra, muntant el restaurant Escranc, amb en Diego, fent de repartidor de botà, de salador o de peixers. L'Enric ha mort l'endemà del traspàs de sa germana en Àngela, que la fotografia de la imatge que vaig prendre el 2007 es troba en el seu íntim i particular paradís del barranc del Gendà. Si hi ha un paradís més enllà d'aquesta vida, n'Enric l'ha ben guanyat i segur que tindrà moltes semblances al barranc del Gendà que tant estimava. Descansin en pau els dos germans tan units. Deixem que el poeta Joan Maragall, a través de la part final del seu cant espiritual, sintetitzi els pensaments, sentiments i esperances d'en Àngela i d'en Enric en aquest moment de les seves morts. Home, so i és humana ma mesura, per tot quan puga creure i esperar. Si ma fe i ma esperança aquí s'atura, me'n fareu una culpa més enllà? Més enllà veig el cel i les estrelles, i encara allí voldria ser-hi hom. Si heu fet les coses a mos ulls tan belles, si heu fet mos ulls i mos sentiments per elles, per què aclucals cercant un altre com? Si per mi com aquest no n'hi haurà cap, ja ho sé que sou, senyor, però on sou qui ho sap? Tot lo que veig se vos assembla en mi. Deixeu-me creure, doncs, que sou aquí. I quan vingui aquella hora de temença en què s'acluquin aquests ulls humans, obriu-me'n, senyor, uns altres de més grans per contemplar la vostra fase immensa, si amb la mort una major naixença. La comunitat parroquial de Ferreries us dona, Àngela i Enric, unes sentides gràcies pel vostre fidel testimoni de fe i de vida cristiana.